Comencem l'acte i allò que l'Estat no vol que sàpiga sobre l'atemptat el 17 i el 18 d'agost aquí a la Rambla, justament aquí on som ara i a Cambrils. Abans de tot voldria recordar-vos que estem en una pandèmia, amb la qual cosa, sisplau, respectem les mesures de seguretat sanitàries, distància, mans, mascaretes. Aquí darrere teniu gel hidroalcohòlic. I ja dit tot això, m'agradaria tenir unes paraules en record a les víctimes, les que van perdre la vida i també totes aquelles que són víctimes indirectes, la gent que estava treballant aquí a la Rambla aquell dia, els veïns del costat. De fet, jo sóc una de les veïnes, jo tinc una botiga aquí a Pinter Fortuny i aquell dia vaig viure l'atemptat en segona línia, però també deixa seqüeles i aquest acte també serveix per cicatritzar una miqueta més tot allò que vam viure i que ens agradaria no haver viscut. Avui tenim amb nosaltres aquí en Jaume Alonso Cuevillas, que és jurista i economista, doctor en dret i catedràtic de dret processal de la Universitat de Barcelona, diputat al Congreso des del 2019 per Junts, advocat del president Puigdemont i ara també advocat dels familiars de les víctimes de l'atemptat a la Rambla el 17 d'agost i el candidat número 5 en les properes legislatura per Junts. També tenim a l'Aurora Madaula, doctora en Història, especialista en nacionalisme i exili, diputada al Parlament de Catalunya en l'anterior legislatura, consellera del Consell per la República, escriptora de diversos llibres i candidata número 10 per Junts. També tenim el David, mosso d'esquadra en excel·lència, ho dic bé, David? Regidor de Junts a l'Ajuntament de Badalona actualment i el candidat número 27. Començarem pel David, perquè diuen que els últims seran els primers. I també volíem organitzar-nos una miqueta, tu des de la part més de prevenció i seguretat, com a mosso d'esquadra que ets, després l'Aurora com a diputada al Congrés del Parlament i després el Jaume més amb la part jurídica. David, entre l'any 1983 i el 86 es crea el que coneixem avui dia el cos de Mossos d'Esquadra i per aquell temps es pot dir que la tasca era com uns subalternos de les policies de l'Estat, no? Eren més aviat uns simples col·laboradors. Més tard la llei de Mossos del 94 us atorga competències en seguretat ciutadana i el desplegament, entre d'altres, però és fins l'Estatut del 2006 quan el cos de Mossos d'Esquadra esdevé un cos de policia en el qual ja us feu més de policia judicial, investigacions criminals en terrorisme i salut pública. És cert tot això? Bé, ben bé no és així. El desplegament comença el 94 a Osona, a Vic, i des d'aquell moment ja som policia integral només a la comarca d'Osona i a partir d'aquí ve el desplegament arreu del territori i acaba concloent a Barcelona i al Camp de Tarragona. Del 83 en endavant el que sí que tenim són competències plenes en presons, una cosa que ara Euskadi ho està reclamant i que Catalunya ja ho tenia. Amb policia judicial ja ho era en tema de menors i en tema del joc, però tot és un camí molt llarg que acaba concloent amb la policia integral de Catalunya, amb una estructura d'estat amb molts problemes que tots hem vist i que alguns denuncien i que per això alguns estem a la llista de Junts per mirar de canviar alguns protocols que ens fan molt mal als ulls i després, si voleu, ho podem debatre, però que el 90 i escaig% de les actuacions de Mossos són excel·lents. La policia en general podem estar orgullosos dels Mossos. Llavors, dit això, trobes que aquí, quan s'atorguen realment les competències a poder fer investigació sobre terrorisme, és quan comencen les esquerdes entre la Policia Autonòmica de Catalunya i les policies de l'Estat? No, les esquerdes han existit des del minut zero, ja no només amb el conflicte català-espanyol o amb el tema de les pròpies competències, sinó que les pròpies policies ja també a nivell d'Europa acaba passant. Quan un té una informació o una investigació és molt recelós de compartir-la amb la resta. Hi ha molts problemes també amb la Policia Nacional i la Guàrdia Civil a l'hora de fer investigacions
I en el nostre cas encara és molt més evident perquè ells sempre han tingut la concepció de que els Mossos, igual que l'Arxaina i la policia navarra, són policies locals grans, no som una policia com ells que tenen relacions bilaterals amb l'Europol o amb l'Interpol, som una policia d'estat. Nosaltres no ho som i sempre han tingut aquesta arrencança o aquest mirament com a inferioritat cap a nosaltres. D'acord. Posant-nos en el clar exemple de tot allò que no se'ns mostra transparent a la ciutadania, no? Ens traslladem al 17 d'agost del 2017. Jo personalment estic segura i convençuda que el cos de Mossos d'Esquadra és una policia preparada, professionalitzada, a extrems més metòdics en investigació, no? Què creus que és el que va fallar al 17A en qüestió d'investigació? Bé, el 17A ens posa sobre la taula una cosa primer, que Catalunya va ser independent a partir de quarts de 6 de la tarda aquí mateix, perquè nosaltres ens vam autogovernar a sobre. No va fer falta que l'estat espanyol vingués a ajudar-nos ni policialment, ni mèdicament, ni sanitàriament, ni civilment, perquè la població va respondre com un estat. Per tant, sí que estem preparats per poder ser un estat i ho vam poder demostrar. Els errors poden ser molts, però un dels primers, des de la Comissaria General d'Informació, nosaltres quan investiguem o tenim els ulls a sobre d'un oratori, d'una mezquita, ens basem en 3 criteris. Un és quina confessió, és a dir, quin tipus de discurs de l'islam, quin discurs de l'islam es practica. Per tant, estem més atents amb aquests oratoris salafistes que no pas amb un islam transversal. Una segona és tota la població que acudeixi als grans resos. No és el mateix un oratori petit on hi van 50 persones que un gran oratori on poden anar-hi 2, 3, 4.000 persones. I un tercer és que algú hagi o estigui sent investigat per terrorisme. Clar, nosaltres, al no tenir accés en aquell moment a les dades policials, difícilment quan posàvem a l'ordinador Abdelbaki Essati no sortia. I aquest és el gran error que ha comès l'estat espanyol a l'hora de no compartir la informació amb cossos petits. Si nosaltres haguéssim sabut que Essati va ser investigat a Vilanova l'any 2005, que va ser empresonat i que va ser mantingut a l'estat espanyol perquè no es va expulsar d'Espanya, potser haguéssim tingut uns ulls molt millors cap allà. Una segona cosa és que ningú ens va dir que era col·laborador del CNI i ningú ens va dir que la Policia Nacional Espanyola havia anat a Ripoll 3 vegades preguntant específicament per Abdelbaki Essati, perquè quan van allà al president de la comunitat, a l'Iyassi, li pregunten específicament per l'imam. És a dir, aquest específicament per què volien saber qui era i què feia. Clar. Aquí posant molt en valor, no? Tant de part dels cossos policials com tots els sanitaris, com tu molt bé has dit, inclús amb la ciutadania, no? Jo crec que va ser una feina impecable per part de tothom, no? I n'estic convençuda que això va aixecar polseguera a l'Estat. Creus que en algun moment des de l'Estat se'ns va voler ridiculitzar aquesta professionalitat i aquesta tirada, com tu molt bé explicaves, que n'havíem tingut, la reacció, no? Com si fóssim un país propi? Específicament en la Rambla, deia un titular d'un diari, dies després o hores després que es produís l'atemptat terrorista. El senyor que va publicar aquesta portada a dia d'avui és el responsable de Televisió Espanyola. Per tant, jo crec que sí que es van encarregar des del propi estat a encarregar editorials, a encarregar premsa, perquè carregués en contra dels Mossos d'Esquadra. Es va filtrar un correu entre un mosso i un policia local d'una població petita de Bèlgica, de Bilbao, on allà es preguntava sobre Essati, però tampoc no s'explica que aquest mosso va fer tot el possible per esbrinar qui era Essati. Vull dir que van haver-hi unes hores, dies i setmanes després per mirar de tirar per terra tota la feina. I l'última cosa que vam fer va ser el 26 d'octubre a la incineradora de Sant Adrià de Besòs, que vam anar a destruir una documentació ordinària i que allà deien que nosaltres vam anar a destruir les proves de que els Mossos sabíem que a través d'un comunicat de la CIA que es produiria un atemptat terrorista a Barcelona, específicament en la Rambla. I tot això és fals i és mentida. Però ells han mirat de convèncer la seva opinió pública de que nosaltres som els culpables de que es produís l'atemptat.
I dic una cosa, i potser sí que Mossos tenim responsabilitat, doncs fem una comissió d'investigació al Congrés i aportem tots les dades d'aquests dies i arribem a conclusions, perquè a França, per exemple, quan Manel Valls, que ara ha denunciat a Laura Borràs i a Pere Aragonès per dir-li xenòfob i racista, quan ell era primer ministre de França i es van produir els primers atemptats terroristes a París, es va fer una comissió d'investigació al Parlament francès i va arribar a una conclusió, que els serveis secrets francesos van fallar i no estaven preparats. Doncs a mi m'agradaria arribar a aquestes conclusions i que si nosaltres, com a cos policial, en tenim una part de culpa, doncs assumim-la, però jo també vull saber si l'Estat també ha fallat. Per què van amagar informació i per què no volen investigar-ho? Clar, lligat amb aquest tema, no, i anem seguint una miqueta al fil, penso que una de les coses que també ens van reforçar molt és el sistema com vam comunicar, no? Com el conseller d'Interior d'aquell moment, l'honorable conseller Forn i el major Trapero, van trencar una miqueta les dinàmiques de la comunicació que té l'Estat, no? Sortien moltes vegades per televisió comunicant, sempre tenien una cosa nova que dir, i realment això va trencar una miqueta, no? Crec que els esquemes de com ho fa l'Estat amb una manera una miqueta del Pleistoceno, no? De fer-ho. Llavors, creus que un cop s'adonen, no, d'aquesta estratègia que nosaltres els catalans seguim amb la manera de comunicar i de tenir propera la ciutadania, ells volen virar el relat i llavors culpar que tenim una policia polititzada, que realment l'atemptat ha estat per donar com a veure que sí que tenim que ser un estat independent, que tenim que ser un país. Ho veus així, tu, David? Sí, comunicativament s'ha de posar en valor el treball que va fer la Patricia Plaja, que era la cap de comunicació, que torna a ser de Mossos, i que va fer una feina espectacular de comunicació en diferents idiomes i en tot moment explicar què estava passant. Una segona cosa és que és veritat que la posada en coral des del president Puigdemont, el conseller Forn i el major del cos explicant tots els detalls en tot moment, però hi ha una petita anècdota que a partir d'aquí és quan l'Estat va darrere del major Trapero. És una reunió tècnico-política amb el president del govern espanyol, Mariano Rajoy, el president de la Generalitat i comandaments i polítics, i es pregunta a la Guàrdia Civil i a la Policia Nacional per part del president del govern espanyol, Mariano Rajoy, què havia passat i què s'estava fent, i ningú va saber contestar, i l'únic que va contestar professionalment, explicant amb pèls i senyals per què s'havia produït l'atemptat, qui en formava part i què s'estava fent, era el major Trapero. Clar, això els va fer veure que ells no controlaven el territori. Qui el controlava eren els Mossos, i qui sabia tota la informació eren nosaltres. I aquí hi ha un abisme i comença a haver-hi l'escletxa total entre els cossos policials espanyols i el major Trapero. Clar, agafant una miqueta, no, parlaves de Rajoy, no? En aquell moment governava el PP, no? I l'aparell de l'Estat era manegat totalment pel Partit Popular. Inclús els cossos policials de l'Estat que estaven vinculats estretament en aquest partit va crear totalment aquest relat que parlàvem de desprestigiar la feina, no? Inclús remarcant aquestes errades que tu deies, però bueno, que també les van cometre ells a l'11M, però sembla que això s'ha evaporat, no? A partir del 17A, com veus la situació actual sobre la relació entre el cos de Mossos d'Esquadra i les policies de l'Estat? A veure, parlaves de l'11M i s'ha de dir dues coses. A l'11M sí que es va fer una comissió d'investigació, és a dir, els ciutadans de Madrid tenen dret a saber què va passar, malgrat que aquella comissió política també va ser molt manipulada, perquè tots recordem el Partit Popular en aquell moment sortint i dient que havia sido ETA i tot el que va utilitzar el PP per evitar perdre unes eleccions, però a Madrid es fa una comissió d'investigació i a Catalunya no. Per tant, algú hauria d'explicar, i en aquest cas el ministre Illa, ara candidat Illa, de per què el seu govern es nega a fer una comissió d'investigació. Per què el PSOE va votar que sí a fer una comissió per l'11M i vota que no a fer una comissió del 16, 17, 18 d'agost. Això és una pregunta. Una segona és per què durant aquests anys amb governs del Partit Popular i del PSOE no s'ha avançat amb la lluita antiterrorista, en aquest cas jihadista, per què no hi ha un llistat d'imams, per què no sabem quins imams hi ha a Espanya i a aquests imams se'ls demana un certificat de penals. Arreu d'Europa els imams estan obligats a presentar un certificat de penals, cosa que va fer evitar que Esati
fos imam a Bèlgica, en el moment de demanar-li el certificat de penals, ell no el va entregar, per tant no es va poder quedar a Bèlgica a fer d'imam, perquè aquí no es demana. És a dir, tant el PP com el PSOE, però sobretot el PP, que utilitza el terrorisme penalment, utilitza la paraula terrorisme en contra de la Mar, en contra de les detingudes del 23 de setembre, en contra de nosaltres en general, perquè no fan l'impossible per mirar que hi hagi imams que tinguin un discurs que atenti en contra del que aquí està establert. La Constitució, l'Estatut i les lleis. No hem avançat. I això és una pregunta que ells ens han de respondre. I el ministre Illa, candidat Illa, ens hauria de dir perquè els seus governs socialistes no han fet més per evitar que aquí es produeixin atemptats terroristes. Perquè podem posar més eines, però no s'estan posant. I per això volem ser un estat. Perquè nosaltres hem de tenir la nostra pròpia política antiterrorista. Bé, David, doncs crec que han estat 5 preguntes força punyents. El resum és que si fóssim un estat independent tindríem moltes més respostes i ara en tenim 0, crec, no? Amb la qual cosa és una de les nostres lluites. I ara seguim fent incís, no? Ens tirem ja cap a la part més política, no? I seguim amb aquest relat de tot allò que l'Estat no vol que sàpiga sobre el 17 d'agost, amb la portaveu de Junts de la Comissió d'Investigació sobre els atemptats. Aurora, el 17 de juliol del 2020 surt publicat en el BOP el dictamen de la Comissió d'Investigació sobre els atemptats del 17 i 18 d'agost del 2017. 187 fulls de dictamen. No s'hi pas mal, una feinada. Aquesta comissió és creada amb la finalitat de demostrar allò que l'Estat ens vol amagar? Bé, en primer lloc, moltes gràcies per convidar-nos, moltes gràcies per organitzar aquest acte en aquest maleït lloc on va succeir un dels atacs del 17 d'agost. No oblidem que no només vam tenir víctimes aquí, sinó també a la Diagonal i també a Cambrils, aquell maleït 17 d'agost. Però moltes gràcies per recordar-ho i per fer una mica més visible la lluita política i la lluita social que hem estat tenint al llarg d'aquests 3 anys per reconèixer el que va passar i per conèixer què és el que va passar realment i com ho podem evitar. I moltes gràcies, sobretot vull donar les gràcies a en Javier, que és el pare d'una de les víctimes de l'atemptat, que està aquí amb nosaltres. I ho haig de fer perquè tu em demanaves quin és l'objectiu d'aquesta comissió. Aquesta comissió neix perquè jo com a diputada, no havia estat mai a la política, com a diputada quan entro al Parlament, de les primeres visites que rebo al Parlament de Catalunya és en Javier acompanyat del David Torrents, que em venen a veure com a diputada i m'expliquen qui és en Javier, que és el pare del Xavi, el petit que va morir de 3 anys, que va morir aquí a la Rambla, assassinat per aquests atemptats. I jo com a política i per tant evidentment com una servidora del poble li dic què puc fer. Aleshores el que em demana ell és, si us plau, fer una comissió d'investigació per veure què ha passat realment en aquest país i què ha passat, qui hi ha al darrere realment d'aquests atemptats. I jo, sense saber realment com es feia una comissió, però em vaig comprometre amb ell i amb totes les víctimes del terrorisme per poder fer una comissió d'investigació i per això des de Junts per Catalunya tirem endavant la comissió d'investigació. Hem de recordar que l'alcalde de Ripoll també era diputat de Junts per Catalunya durant aquesta passada legislatura, ell és el president de la comissió i des de Junts per Catalunya tirem endavant aquesta comissió per, evidentment, ajudar al poble i ajudar a les víctimes a esclarir què és el que havia passat en aquests atemptats i què és el que hi ha al darrere i com podem solucionar-ho. Parlant d'aquesta comissió, Aurora, sobre els atemptats, al Parlament de Catalunya s'han celebrat més de 20 sessions amb 33 compareixences en qualitat d'experts i 19 en qualitat de testimoni. Vull deixar ben remarcat que, tot i així, 15 testimonis de l'estat espanyol, representants del govern de Rajoy, els ministeris, del CNI i dels cossos de seguretat de l'estat, van declinar participar-hi. Per mi és una manera molt reafirmant de voler amagar molt. Ens podries explicar el joc, estratègies i posicionament dels diferents partits polítics que participaven en aquesta comissió i quin paper desenvolupava cadascun d'ells?
Sí, quan tu muntes una comissió d'investigació, evidentment hi participen tots els grups parlamentaris que volen, perquè hem tingut altres comissions d'investigació, com la del 155, en les quals hi ha hagut grups parlamentaris del Parlament de Catalunya que no hi han participat. En aquesta, la comissió d'investigació dels atemptats, hi van participar tots els grups parlamentaris i subgrups. Així, grups parlamentaris són els grans, subgrups són els petits, com el PP i la CUP en l'última legislatura. Van participar-hi tots, el que passa que el que tu has de fer primer és proposar, tant a nivell testimonis com a nivell experts, has de proposar una llista i aquesta llista s'ha de votar. Per això és molt lent tot, no? Perquè has de fer una proposta, has de posar-te en contacte amb ells i després s'ha de votar i diguéssim, has de posar a confrontar els que es repeteixen, doncs treure'ls, no? I aleshores el que es fa és una mica buscar els experts dels que tu vulguis parlar, experts a nivell social, a nivell de terrorisme, d'intel·ligència, a nivell de comunitats islàmiques, testimonis que estaven en el lloc dels fets, testimonis que estiguin relacionats policia, polítics, evidentment, i tots aquests noms que cada grup parlamentari posa damunt de la taula, després es voten i queda la llista de les persones que han de venir a la comissió d'investigació. I tal com tu has dit, hi van haver unes 15, jo diria que eren 16 persones que no van venir, que van declinar venir. En el cas dels experts, és a dir, si tu ets expert en comunitats islàmiques o ets expert en integració, per exemple, tu pots declinar la invitació i no venir, perquè no et va bé, perquè no vius a Catalunya, perquè sigui, pots declinar. En el cas del testimoni, els testimonis no poden declinar venir a una comissió d'investigació. De fet, està tipificat com un delicte penal, i si no l'advocat em corregirà, i és un delicte de desobediència no venir. Per tant, si l'estat espanyol i la Fiscalia espanyola vol perseguir desobedients i apel·lar al delicte de desobediència, que vagi a buscar aquestes 16 persones que van desobeir i no van venir a la comissió d'investigació del Parlament de Catalunya. Tenim la llista, és un delicte penal i penat amb penes de presó, i tenim la llista. I hi ha noms tan famosos com l'exvicepresidenta del govern, Soraya Sáenz de Santamaría, o l'exdelegat del govern espanyol a Catalunya, Enric Millo, entre d'altres, López de los Cobos, personal relacionat amb la política, amb la policia, amb el CNI, la Policia Nacional. Cap d'ells, aquestes 16 persones que eren testimonis i per tant responsables directes del que havia passat aquests dies a Catalunya, no van voler venir, van declinar, i per tant és un delicte penal que la Fiscalia hauria d'obrir. El que sí que es fa, quan això estem obligats a fer-ho, i el Parlament de Catalunya ho va fer, quan aquestes persones, aquests testimonis, declinen la invitació, com és un delicte penal, es fa un informe que el Parlament de Catalunya passa a la Fiscalia de l'Estat. Però, sorpresa, la Fiscalia de quien depende ha decidit que s'arxiva perquè nosaltres no tenim competències, més o menys és això. És a dir, quan tu desobeeixes per fer que els teus ciutadans puguin votar, aleshores sí que et persegueixen, et posen a la presó o a l'exili, però quan desobeeixes per no investigar uns atemptats i per amagar informació que puguin ajudar les víctimes a resoldre el cas, aleshores la Fiscalia ho arxiva. Gràcies, Aurora, pels aclariments. No només Junts per Catalunya, el grup de Junts per Catalunya, ho hem volgut fer aquesta comissió al Parlament, sinó que també ho hem volgut portar al Congreso dels Diputats, i es sol·licitava que habilités un anàlisi exhaustiu de la relació de l'Emanda Ripoll Essati amb el Centre Nacional d'Intel·ligència arran de les últimes revelacions periodístiques, però tot i així la mesa de la cambra ja va evitar obrir una altra investigació, perquè no només és una vegada que ho hem demanat al Congreso dels Diputats, sinó més una, i s'hi torna a oposar la cambra dient que les activitats del CNI ja se sotmeten a escrutini a la comissió que controla els crèdits destinats a fons reservats, i és a dir, tornen a llançar pilotes fora, que és el que estem acostumats a escoltar els catalans per part de l'Estat. Com treballeu simultàniament la informació que teniu tant els diputats aquí al Parlament com els diputats al Congreso? Bueno, en aquest cas és evident que després de la comissió d'investigació al Parlament, el que és les conclusions es fa arribar al nostre grup del Congreso, però també aquesta comissió va durar 2 anys. Totes les sessions que vam anar fent es van allargar durant gairebé 2 anys, fins que vam emetre les conclusions, que també es voten. Totes les conclusions de tots els grups parlamentaris s'acaben votant en seu parlamentària. Després les conclusions, evidentment, el que reflexen és que evidentment hi ha cas, hi ha informació que ha estat amagada i creiem que
tota la població l'hauria de conèixer i s'hauria de fer un escrutini molt més imprescindible i molt més rigorós per poder canviar moltes coses. El que es fa és passar les conclusions al grup del Congreso de Diputados perquè demani aquesta comissió d'investigació al Congreso. Es va fer abans, també no es va fer al final, sinó que s'havia fet abans. Per què? Perquè aquí tornem a tenir una batalla de legitimitats, no? El que et diu el govern espanyol quan no ve és que nosaltres no tenim competències en terrorisme ni per investigar el terrorisme i que nosaltres al final és un Parlament de fireta regional que no té competències per investigar això. Aleshores diem, molt bé, nosaltres ho farem perquè nosaltres sabem que tenim la competència i tenim la dignitat moral d'investigar-ho, però el que farem és enviar-ho perquè vosaltres, que sí que dieu que teniu competències, ho feu al Congreso de los Diputados. Com ha dit el David, s'ha fet amb d'altres atemptats, es va fer amb l'11M, per què no es pot fer ara, no? Per què no es fa? La pregunta és, per què, si s'ha fet amb l'11M, en l'atemptat islamista a Madrid, per què no es pot fer aquesta comissió d'investigació al Congreso? Per què ho veten? I el que també ens hauríem de preguntar és que no només s'ha vetat amb el govern del PP, sinó que s'ha vetat amb el govern més progressista de la història, de PSOE i Comuns a Madrid. Com és que el govern més progressista de la història està vetant una comissió d'investigació d'un atemptat tan important com el que va passar aquí el 17 d'agost? Totalment d'acord. Abans he preguntat al David, com a mosso d'esquadra en excedència, però també et vull fer en part la mateixa pregunta a tu com a diputada, perquè estaves adscrita, no?, a la Conselleria d'Interior, si portaves temes d'interior i tal. Tu trobes que tenim una policia polititzada i si en aquell moment tu creus que estava manegada aquesta policia directament per la Conselleria d'Interior? En absolut. Jo crec que el cos de policia de Catalunya, el cos de Mossos d'Esquadra, és una policia totalment integral i íntegra i molt professional. I em sembla que el dia 17 d'agost ho van demostrar abastament amb l'operació Gàbia i l'operació, ara no recordo, Cronos, l'operació Cronos i l'operació Gàbia que es van portar a terme conjuntament, estaven preparades i es van activar estaven preparades perquè evidentment hi havia una alerta terrorista, no és que la coneguéssim, sinó que a nivell mundial hi havia una alerta terrorista i hi havia una alerta europea terrorista. Hi havia aquesta operació preparada i es va activar i es va desenvolupar jo crec que amb uns resultats molt bons, tot i que a la comissió d'investigació evidentment han sortit algunes coses que s'han de millorar i és el que surt de la comissió d'investigació. Vull remarcar que aquesta pregunta te l'he fet perquè vull deixar ben clar, no?, perquè tinc la sensació com que l'Estat ven aquests atemptats per la proximitat amb l'1 d'octubre, per això ho deia. I ara, per acabar... Aquesta és una de les preguntes que ens fem, si ells van evitar de fer alguna cosa per la proximitat de l'1 d'octubre o no, però la policia de Catalunya en cap cas, la policia de Catalunya i la Guàrdia Urbana i cossos de policies municipals que també van participar, no s'han de posar mai en qüestió en aquest cas. Com ha dit el David, hi haurà operacions i operatius que no ens agraden i que s'han de millorar, però això no té res a veure amb la politització de la policia. Llavors, per acabar el bloc de preguntes amb tu, ens agradaria que ens fessis 5 cèntims, que sé que és complicat, no?, perquè com hem dit abans eren 180 fulls de comissió, però que ens expliquessis breument la conclusió sobre la comissió d'investigació sobre el 17A. Hi ha diferents coses, una ja les ha avançat el David. Una de les principals conclusions a les que vam arribar i que és molt important és que, evidentment, l'imam de Ripoll, Abdelbaki El-Saki, era confident del CNI i tenia relacions amb la Policia Nacional Espanyola, i una de les proves que ho demostren és que l'endemà de la presumpta mort de l'imam a la casa d'Alcanar, l'endemà la fitxa de l'imam, de Baki El-Saki, desapareix de la base de dades de la Policia Nacional. Per això sabem que hi havia una fitxa i que desapareix, la fan desaparèixer. Això passa quan algun confident els falla, llavors per no deixar rastre el que fa la policia és eliminar-la, aquesta base de dades. Aquesta és una de les principals conclusions. Era confident del CNI i tenia relacions amb la Policia Nacional. Una altra de les conclusions a les que s'arriben és que hi ha una llei de secrets d'estat que hauria de ser derogada immediatament a l'estat espanyol. És una llei franquista que encara existeix a l'estat a Espanya, que hauria de ser automàticament derogada perquè per aquesta llei se'ns ha vetat molta informació i se'ns segueix vetant molta informació.
és una altra de les conclusions. Una altra de les conclusions té a veure amb les víctimes del terrorisme. Creiem que a Catalunya hi hauria d'haver una oficina d'atenció a les víctimes del terrorisme que les pogués atendre bé, no només en el mateix moment, sinó després, i també ampliar aquesta figura de víctimes del terrorisme a totes les persones que d'alguna manera o una altra han rebut, com tu deies al principi, alguna mena d'atac i que per tant poden ser considerades víctimes del terrorisme i per tant necessitem una oficina de víctimes del terrorisme a Catalunya i una llei contra el terrorisme pròpia a Catalunya, de la mateixa manera que necessitem un estat propi, és evident. I altres de les conclusions a les que s'arriben, que aquestes ja són una mica més específiques, tenen a veure al voltant de, evidentment, que els cossos de seguretat de la policia de Catalunya han de tenir accés a bases de dades com la Interpol, l'Europol, accés al CITCO, accés a informació que no tenien i que en el cas d'una policia integral com els Mossos d'Esquadra, que encara que no tingui competències de terrorisme, es troba treballant en temes de terrorisme, han de tenir accés a les bases de dades i no pot ser que se'ns negui la informació i l'accés a aquesta informació que al final és cabdal per poder resoldre crims i per poder evitar que aquests passin, com molt bé ha explicat el David, tenir informació de demà hagués pogut evitar tots aquests atemptats, perquè haguéssim pogut veure que l'imam estava d'alguna manera treballant doblement amb el CNI, però també organitzant un comando terrorista. Doncs ens ha quedat molt clar, crec que tot, a banda de moltes coses, que l'estat espanyol segueix anclat en el passat i els catalans volem progressar, volem anar més enllà, sempre anem amb un pas endavant, sempre volem tenir les coses clares. Si cometem errors, fem una autocrítica i els solventem, però si no, també el que volem és aquest progrés. Ara parlarem amb el senyor Cuevillas, Jaume, el 17 de novembre del 2020 comença l'Audiència Espanyola, el judici als 3 únics acusats de l'atemptat el 17 d'agost del 2017 a Barcelona i el 18 a Cambrils, amb el jutge Alfonso Guevara al capdavant. Quin tio, Hem pogut observar a través dels mitjans de comunicació les actituds vers alguns testimonis, fins i tot amb tu inclús, amb, per dir-ho suau, amb històries fora de joc, Creus que actituds tan poc professionals venen donades per una politització del sistema judicial espanyol? Sí, és evident que sí, però permetem començar per una prèvia. Jo aquests darrers anys estic voltant el país parlant de moltes coses, normalment de dret. Quan arribo a un lloc acostumo a dir que soc molt content de ser allà. Aquí no puc dir-ho. No és la primera vegada que des de l'agost del 17 soc aquí, al Pla de l'Os. Aquí estic commocionat. Cada vegada que vinc aquí, quan baixava des dels ferrocarrils tota la Rambla per arribar aquí i amb la mascareta que porto amb les ales del Xavi, revivint l'horror que es va viure aquell dia, l'estat de commoció és gran. Segueixo amb alguna de les coses que ha dit l'Aurora Madaula. Efectivament, es tindria que haver fet una comissió d'investigació, però tal com funciona una comissió d'investigació a Espanya, a diferència del que passa a Europa, amb una comissió d'investigació a Espanya, si la fan, la majoria, el PSOE diu ara és de nit, voten i és de nit. I la veritat és igual, perquè la majoria política, a més que no tenen cap mena de vergonya per dir no, és de noche, perquè com que el sol ja no està en el solstici, a sobre t'intenten explicar, dic, vota i guanya, però no intenti convèncer. I qui en un estat de dret ha de poder investigar de forma independent és el poder judicial. I el poder judicial és evident que no ho ha fet, que no ho ha volgut fer. La causa va ser secreta durant molts mesos, des que es van produir els atemptats fins al maig del 19 la causa va ser secreta i a la que s'aixeca parcialment el secret de la causa nosaltres comencem a demanar diligències que tenen per objecte el que deia l'Aurora fa un moment, tenen per objecte posar de manifest, esbrinar, documentar les relacions evidents
entre Sati i el CNI. Quan aquell senyor, el Javier Martínez, el pare del petit Xavi de les ales que portem a la seva mascareta i a la meva, em ve veure, ell em diu que ell tenia un advocat, prèviament li assignen un advocat, que li oferia una indemnització i volia un percentatge, em diu, això no és el que m'interessa, això no em tornarà el meu fill, jo vull saber la veritat, vull que això serveixi per establir protocols que ajudin a prevenir pel futur, que la mort del meu fill no sigui en va, i a més, especialment vull saber la veritat, i aquest és el nostre objectiu, i volem saber la veritat perquè consta visites del CNI a la presó de Castelló, l'imant que havia estat implicat a l'operació Chacal el 2006 i per tant era un tio superfitxat per serveis policials de tot el món. Consta que, òbviament, ha estat condemnat per un delicte de tràfic de drogues i, per tant, qualsevol advocat que ens escolti, que es dediqui a temes penals o temes d'estrangeria, sap que això comporta expulsió, si és un estranger, expulsió d'Espanya, i que encara que es recorri és gairebé impossible que et donguin la raó. Doncs en aquest cas es recorre, l'advocacia de l'Estat s'adhereix al recurs i no només li revoquen l'ordre d'expulsió, sinó que a sobre li donen un permís de residència de llarga durada, sorprenent. Tot això consta sobradament. Consta també una gravíssima negligència de l'Estat, dels serveis de seguretat, que en aquells moments comandava un vell conegut a Catalunya, José Antonio Nieto, secretari d'Estat de Seguretat a l'època d'un tal M. Rajoy. Doncs consta que l'estat espanyol, malgrat que des de 2013 estava obligat per una normativa europea d'aplicació directa, estava obligat a establir un control sobre la venda de precursors d'explosius, i més d'aquest explosiu superconegut en matèria policial que es diu la mare de Satan, doncs no hi havia cap control. I aquests nois van poder anar a una drogueria i comprar primer 25 litres de prova i després 240 litres de periòxide d'hidrogen. No pot ser que amb una alerta 4 terrorista pugui anar qualsevol amb una drogueria a comprar 240 litres que produeix, perquè va explosionar la casa, no sabem qui la va explosionar o per què va explosionar, però perquè va explosionar la casa, però si no, el material que tenien en allà, David, corregeix-me si no és això, permetria una massacre encara molt, molt més gran, tremenda. Per tant, falles tremendes del sistema de seguretat per no regular, no controlar la venda de precursors d'explosius, per no haver seguit a Esati, que era un confident, que era conegut, que sabia que tenien els telèfons monitoritzats, que havia estat implicat en una operació terrorista ja a 2006, per tant, una greu negligència. No entro a especular, perquè sí, llavors ja entraríem en teories de la conspiració, si aquesta negligència tenia motivacions polítiques o no. No hi entrem, però és evident que hi ha com a mínim, una negligència gravíssima de l'estat espanyol. I quan intentem esbrinar tot això, tots els poders de l'estat es tanquen. Ja s'ha tancat el legislatiu, van fer una comissió al Parlament de Catalunya perquè no la van impedir, però no va venir ningú, ha explicat l'Aurora i no va passar res. No la van voler fer al Congrés dels Diputats. Quan demanem diligències, escolti'm, saber quina és la relació entre el CNI i l'imant, la Fiscalia fa un escrit que sembla l'advocat defensor del CNI, en comptes de ser un ministeri públic que ha de voler saber que s'esbrina la veritat, i el jutge d'instrucció copia textualment el que diu la Fiscalia. Per tant, tot el sistema, Poder Judicial, Fiscalia, Congrés dels Diputats, serveis secrets, tot ha estat muntat per tapar-ho. I de fet hem fet un judici que semblava que estéssim mirant gairebé si els traiem el carnet de conduir o no a aquests nois, perquè és un judici contra els 3 sobrevivents que no els acusen ni de terrorisme. Com hem dit, escolta'm, si tots ho haguessin sobreviscut, no tingueu cap dubte de que els estaríem imputant a tots la mort de tots, com s'ha fet sempre, com és jurisprudència inveterada de l'Audiència Nacional, del Tribunal Suprem, perquè tots formaven part d'un escamot que volia matar sembrant el terror. I com mata aquesta gent? Mata amb explosius, i mata amb atropellaments, i mata amb ganivets. I tot això estava fet, i per tant és evident que els que han sobreviscut tindrien que respondre. Però ni això. Han fet un perfil que només els demanen pertenència a banda armada, estragos per la casa del canal,
i col·laboració amb banda terrorista. És a dir, un judici de perfil baix. I amb aquest judici, que nosaltres ja anàvem decebuts, l'objectiu que hem tingut és evidenciar tots els interrogants que encara planen sobre l'atemptat del 17A. I els dic, si me decís que sois conspiranoico, perquè com que soc l'advocat del Puigdemont, pues quiere utilizar la justicia para desprestigiar, y este caso, para desprestigiar el funcionamiento de la justicia espanyola. Doncs calleu-me la boca, investigueu el que us estic dient, que ho vaig dir a l'informe, el pot veure qualsevol, està al YouTube, i el penjaré després quan acabem el meu perfil de Twitter perquè sigui més fàcil i accessible, dura 31 minuts, però a l'últim minut em dedico a queixar-me de l'actitud del Guevara davant d'ell. Però els 30 primers explico tots els interrogants. Si és una teoria conspiranoica, calleu-me la boca, feu les diligències necessàries per certificar que efectivament l'imam és viu, perquè no consta. I nosaltres no afirmem l'imam és viu, perquè això seria poc rigorós. Nosaltres diem, no és rigorós dir que l'imam és mort perquè no hi ha cap prova. Perquè hi havia, diuen Mohamed Houli, que és un dels sobrevivents, 4 o 5 persones a la casa. I només apareix un sobrevivent, un mort que l'identifiquen, perquè és el germà dels dos morts, els germans Alà, morts abatuts a Cambrils. I després un tercer, que el Citco, el dia 20 d'agost, les proves, els Mossos les han tret del canal científics el 18 i el 19 d'agost, i el 20, quan s'estan encara enviant les proves al laboratori, el Citco hi envia un ofici. El jutge d'instrucció diu l'imam és mort, en castellà, l'imam està muerto, sense cap prova, i això ja es converteix en veritat oficial sense que hi hagi cap prova. Després ho comparen amb una llauna de Coca-Cola, es troba la furgoneta de l'imam que estava a la casa, al cap de 4 dies, el 21 d'agost, es troba a la Ràpita, davant de la carnisseria, molt a prop de la carnisseria, on l'imam i altres membres del Escamot havien estat vistos demanant la furgoneta, compraven allà, tenien relació amb el pare i fill que ho van amb això. La furgoneta apareix allà, però no només apareix allà, sinó que quan els Mossos hi van, aquesta furgoneta no té ni una sola empremta dactilar a la maneta, no té ni una sola empremta dactilar al canvi de marxes, no té ni una sola empremta dactilar al volant. Per tant, l'ha netejat algú que sap què fa, però hi ha una llauna de Coca-Cola amb empremtes. I després van a buscar una xilava al pis de Ripoll on vivia l'imam amb altres persones, xilava que quan els Mossos l'envien diuen que és caqui, i quan arriba al laboratori examina una xilava gris i li preguntem a la que ha fet les proves, que ha vingut a declarar el judici, i era gris, sí, segur, la tuve en mis manos i era gris, de la talla 56, quan l'imam gastava una talla 52. Apareixen entre les restes del canal la fotografia d'un home més gran, corpulent, amb barba blanca, que ningú sap qui és. A Ripoll sí et diuen que és algú que es veia habitualment amb l'imam, que es reunien amb un Audi 4, concretament a prop de casa de l'imam. És a dir, hi ha tota una sèrie de coses. El telèfon de l'imam segueix un dels telèfons de l'imam, perquè ni el seu telèfon apareix a les restes de la casa, ni 2 de les seves múltiples targes telefòniques tampoc, i es rastreja que té activitat els dies 18 i 19 d'agost, diverses trucades de 2-3 minuts, és a dir, no intentar establir contactes, sinó trucades de 2-3 minuts. La bústia morta que utilitzava l'imam, bústia morta és un sistema que fan servir els serveis secrets, en comptes d'enviar correu, els dos que ens hem de relacionar tenim una compte de Gmail i sabem els dos la contrasenya, llavors jo entro, faig un borrador, no l'envio, no circula, i ell entra, veu el borrador, l'esborra i em posa una altra cosa. Doncs aquesta compte que ha estat creada des d'una wifi piratejada al propi blog on vivia l'imam a Ripoll, doncs aquesta bústia morta té activitat el 18 d'agost. És a dir, hi ha moltes coses, les suposades restes de l'imam estan en un nítxol d'una eficiència del cementiri d'Alcanar. Totes les víctimes, tots els cadàvers dels terroristes que van morir han estat reclamats per les seves famílies. I aquí no, l'imam tenia 9 fills, dona i 9 fills, deien que no tenien relació, però que a més els hi pagava el llum, l'aigua, els hi feia transferències, per tant sí que tenia relació. Per tant, és a dir, no us vull ara cansar amb els detalls, hi ha moltes més coses, hi ha un munt d'interrogants que planen, quanta gent hi havia a la casa, segueix viu l'imam,
hi ha uns veïns d'Alcanar que senten una furgoneta sortint a tota pastilla just després de produir-se la primera explosió. Per tant, això és compatible amb que algú ho hagués marxat i ho hagués fet servir un detonant que marxava. Qui marxava, no? Ens ha arribat de tot, La tesi que amb més freqüència ens ha arribat és que això és obra dels serveis secrets d'un altre país, però això no ho puc afirmar, ni ho ha afirmat el judici, perquè no tenim cap element de prova amb què poder-ho sustentar. Però en tot cas és evident que hi ha molts interrogants, i que tot l'estat espanyol, i en particular la justícia, s'han confabulat perquè, això era el títol d'aquesta xerrada, tot allò que no volen que sabeu del 17A. Tots aquests interrogants existeixen. Em deien que era una teoria conspiranoica i a l'informe vaig dir el foli 3215 del tomo 8, peça 3, subcarpeta 4, és a dir, perquè no diguin que m'ho patillo, sinó amb dades concretes, i és evident que com a mínim hi ha hagut una negligència greu de l'Estat. A partir d'aquí és encomiable la tasca dura, humanament dura, que està duent a terme el Javier, que ha creat una associació, està en curs de creació d'una associació del 17A que té per objecte que puguem seguir investigant. L'estat espanyol no ens ho deixarà fer. Però anirem on calgui, perquè hi ha víctimes d'altres estats. Nosaltres hem demanat que s'obri d'ofici una investigació per aclarar tots aquests interrogants. Ja sé que em diran conspiranoico, que no sé què, que parece mentira que sea catedrático este tío, ja m'espero, no? Amb la simpatia de més que caracteritza el president del tribunal, no és una ironia. I per tant nosaltres no pararem i seguirem amb aquesta lluita. I d'altra banda també dir que, deia l'Aurora, hem de tenir una oficina d'atenció a les víctimes. Ho portem al programa, portem al programa de justícia de Junts per Cat. Em va tocar a mi coordinar aquesta part jurídica i ho tenim i ho farem. Tindrem un interrogant, tindrem una oficina d'atenció a les víctimes, perquè a més hem de tenir clar que víctimes del terrorisme ho som tots. El terrorisme té per objecte causar terror. I això afecta a tota la població. Afecta els que van morir, afecta els ferits, afecta els familiars, afecta els que passaven per aquí. Els que passaven per aquí ho van veure, tenen un trauma de nassos, però ens afecta a tots. Tots són víctimes del terrorisme i per tant amb això estem tots junts. Jaume, m'has tirat tota l'entrevista per l'aire, però encantada. Per això hem de votar Junts per Catalunya, perquè ets capaç de destrossar. No, encantada, perquè realment per mi ha sigut força complicat preparar això, perquè clar, no he estat dins, no? Amb la qual cosa és tirar de molta informació que està penjada a la xarxa, que moltes vegades no és del tot correcta, però sí que m'han quedat uns petits dubtes que m'agradaria que si em pots respondre ho fessis, no? Dels 13 agents de l'operatiu a Cambrils pateixen estrès posttraumàtic, i això parlem de les víctimes del terrorisme, perquè malauradament hi ha les víctimes que han mort, els familiars, no? Però després també hi ha aquestes víctimes en segona línia que parlava a l'inici, i no són reconeguts com a víctimes del terrorisme aquests agents, no? I els fan a sobre declarar a cara descoberta davant del germà d'un dels abatuts. En resum, és tot com molt un despropòsit, no? I a nivell més jurídic, com penses que s'estan vulnerant els drets d'aquests testimonis? I si creus que la negativa, no, per part del jutge afecta les víctimes a saber la veritat? Si la pregunta és com crec que s'estan vulnerant els drets, no tenim temps. No tenim temps perquè el dia 14 hem d'anar a votar i no tindria temps aquí el dia 14 a contestar la pregunta. Començat dient víctimes ho són tots, ho són els que van morir, els ferits, els familiars, els policies que han intervingut, els que ho han vist, tots nosaltres som víctimes. I hi ha diversos convenis internacionals, directives europees, una llei espanyola. El problema a Espanya no són tant les lleis, és l'aplicació, la interpretació i aplicació que se'n fa, no? Que diu una cosa de sentit comú, que és que... Dues coses, Primer hi ha resolucions de Nacions Unides, tant del Comissionat de Drets Humans com del propi Consell de Drets Humans,
que estableixen que hi ha un dret a saber la veritat. En la mesura en què no s'avança cap a saber la veritat, estan, per tant, faltant la consideració deguda a totes les víctimes, que som tots nosaltres. Però, a més, la legislació internacional i la legislació aplicable a Espanya, l'Estatut de la Víctima, estableix de forma clara que ha d'haver-hi una consideració cap a les víctimes, que no siguin objecte d'una doble victimització i que per tant se'ls ha de tractar amb cotons, que no se'ls ha d'infligir més mal del necessari. Doncs aquí es feien anar, aquest senyor el van fer anar un dia i llavors es va allargar i li van dir que de ser mañana, ningú li va demanar ni disculpes ni res. Cada vegada que sobre la marxa deien seguimos mañana o seguimos hoy, perquè això sí, a les 2 es veu que s'hi agafava un cub i a les 2 havíem de plegar. Cada vegada que això és hotels, avions i tal, una despesa per tant per les víctimes i una falta de consideració. Al final li vaig dir a l'últim minut de l'informe, li vaig dir exigimos un respeto, le digo, no yo personalmente, li vaig dir, no era ironía, bueno, una mica sí, lo que representamos, porque representamos a las víctimas. Los abogados representamos a las víctimas y las víctimas merecen éticamente, moralmente, pero legalmente también, todo el respeto y consideración. Espanya té una justícia que no està al segle XXI. És que només que veieu l'escenografia, apagueu, si veieu imatges d'això, apagueu el volum de la tele quan ho veieu, o un ordinador del canal de YouTube de l'Audiència Nacional, baixeu el volum i veureu, i tanqueu inclús els ulls, us arribareu a l'olor a naftalina. És que és molt antiquat, i el tracte que s'ha dispensat a tots els intervenents amb el judici i de forma molt especial a les víctimes, testimonis, a tothom, és impropi d'una justícia del segle XXI. I ja per finalitzar, Jaume, com a jurista, no? Com creus que pot desenvolupar-se una causa i el posterior judici si no hi ha voluntat de seguir les línies d'investigació plausibles, no? Perquè hem trobat que tot ha estat com molt tallat, que tot ha sigut negacions, fins i tot a tu no t'han deixat veure atestats policials dels Mossos, no? O sigui, quan realment estàs defensant... Nosaltres hem tingut accés a tot el que hi ha a la causa. El problema és que a la causa no hi ha tot el que hi hauria d'haver. Nosaltres hem demanat altres coses que s'haurien d'haver fet i no ens han deixat, que ja s'hi ha pogut tenir. Molt tard, perquè quan s'aixeca el secret del sumari no et donen fotocopies, són 40.000 folis. No et donen accés, sinó que ho pugen al clau del núvol i encara al moment de començar el judici hi havia coses que no les havien penjat o que no es podien descarregar, que no es veien, per tant molt deficient. No, el problema no és que m'hagin donat accés o no, el problema és que no han volgut investigar. I responent la pregunta concreta que em formules, jo tinc el titular, que els sorprendrà amb alguns que ens puguin estar escoltant a Madrid, els dos del CNI que estan aquí entre nosaltres. El món no s'acaba als Pirineus. El món no s'acaba als Pirineus. Hi ha justícia a fora. A fora hi ha justícia, de fet. I per tant, ho deia abans, si entre tots recolzem la causa del Javier, podrem anar de la mà de víctimes estrangeres, podem anar a demanar justícia a jurisdiccions estrangeres, perquè aquí és evident que hi ha tota una operació d'estat per silenciar el que va passar el 17 d'agost. Doncs moltíssimes gràcies. Per haver estat aquí, els tres candidats, i disculpa Javier, que... Sí, deixo. Disculpa Javier, que no t'havia vist. Gràcies per ser aquí també. Hola, bona tarda. Vull donar les gràcies a totes les persones que esteu aquí, les que estan veient. Soc un paraconspiranoic, però us explicaré quina conspiració tinc al cap avui. Baixar del tren, vindre per la Rambla caminant, com feia quan era petit amb els meus pares, pensar què va fer la furgoneta aquella, arribar al puesto que per mi això és terra sagrada, perquè van morir moltes víctimes innocents i el meu fill va morir aquí, per això és terra sagrada, però sobretot, amb la pandèmia que tenim, amb tots els problemes que tenim, veure com està la Rambla avui. Això m'ha alegrat molt el cor. Tinc molta tristesa dintre, tinc moltes coses molt dures dintre, molt retrobament de sentiment, però veure un grup de gent escoltant-nos i veure la Rambla com està avui, em dona una altra vegada força i esperança. I no seguiré parlant perquè hem parlat molt bé i jo diré només una cosa més. Sense el David Torrent
que encara no estava a la política, el vaig conèixer, era mosso d'esquadra, li vaig demanar ajuda, no havia arribat on ha arribat. Sempre ha estat al meu costat. Avui dia puc dir amb un orgull que és amic meu. Amic meu. Aurora Madaula, una persona política que arriba al Parlament i li diu, sisplau, em podeu ajudar a fer una comissió d'investigació? Em dona la seva paraula. L'ha complert. Gràcies, guapíssim. Un advocat que, clar, no trobava cap advocat que vingués amb mi a l'Audiència Nacional perquè no estaven preparats, tots tenien por. Quan escoltava el que deia, deien, uf. Aquest senyor em va dir, deixa que m'ho pensi Javier o que ho miri, perquè, clar, deia bolleria. Deia coses que avui dia s'han demostrat, s'han parlat al judici, i encara les que queden, que no poden parlar. Fins i tot tenim unes proves que si els periodistes les treuen, els hi caben 5 anys de presó, avui dia. Els han cridat a periodistes, un jutge i s'ha dit, si traieu aquestes proves, us aneu 5 anys a la presó. Imagineu com estem encara. Això, i llavors vaig conèixer un gran advocat, clar, vaig buscar el millor que pensava que hi havia en aquell moment i que em cregués. I el senyor Jaume Alonso Cuevilla em va creure i em va recolzar i hem arribat molt lluny. Estic molt agraït amb ell. I també em deixo moltíssimes persones, moltes persones, però sobretot tots els que són pares compartim aquest sentiment de protegir els nostres fills, tot això, però vull tindre un record molt bonic per les víctimes, per totes les víctimes que s'estan veient, que s'escolten i que si no s'escolten és igual, ho sabran. Lluito per ell, lluito per nosaltres, lluito per tots vosaltres, perquè el terrorisme és una cosa per tot, ¿vale? Gràcies. Gràcies, Javier. Continuo o què? No, ara ja donem per finalitzat l'acte, superagraïda, jo crec que ens hem emocionat tots. A mi, Javier, m'has ajudat també a cicatritzar una miqueta, perquè sí que és veritat que tots els que vam viure aquell dia aquí, doncs, ens costa. Jo la Rambla la creuo cada dia perquè visc aquí, no? I perquè la meva feina està allà i perquè jo visc aquí, l'haig de creuar, però sí que és veritat que no hi ha dia que no la creuis i no pensis què ha passat, com està. I òbviament no hem de tenir por a trepitjar la Rambla, ho vam dir el primer dia, però sí que és veritat que hem de fer veure, o sigui, hem de remarcar i hem de lluitar per saber la veritat. I molta sort. Thank you.